Ana que jo l'he tractat molt perquè la Providència l'ha posat molt al meu costat, en quant que pràcticament el conec des que el van fer bisbe de Tortosa. Però jo era secretari dels Bisbes de Catalunya, teníem reunions als Bisbes de Catalunya quatre a l'any, de bastants dies, i per tant, ell participa a totes les reunions, jo també. Després el vaig substituir, bueno, va venir aquí a Barcelona i, i d'arquebisbe, i jo vaig estar un any de bisbociar amb ell. I després el vaig anar a substituir a Tortosa. Posteriorment he vingut a substituir-lo a Barcelona. L'he conegut força, l'he directat molt. Un home molt senzill, un home molt, molt simpàtic, molt cordial, molt acollidor, proper a la gent també, un miqueta tímid, però era proper a la gent. Una persona, doncs, gran excursionista i de grans valors i, i de grans virtuts. I, per tant, era una persona entranyable, a la qual, doncs, jo sempre l'he malestimat molt. Ell va tenir, per la seva afició a l'excursionisme, va caure una vegada. Això no és cap anècdota, és una cosa molt sèria però va caure i la província el va salvar de quedar invàlid, perquè va tenir una caiguda molt dolenta. Em sembla que era bisbe de Tortosa, però es va poder superar i doncs, va caminar, i ha caminat moltíssim més. No? Però no, no, no es va covardir, sinó que va continuar doncs, fent aquest exercici, que l'ha fet fins pràcticament, no dic abans de morir, però gairebé perquè a Tortosa normalment caminava bastant. Ja no pujava a muntanyes, perquè no podia fer-ho amb els seus més de 80 anys, però realment li agradava molt la muntanya una persona, eh, era un home de Déu, un home de Déu, un home molt... Un bon sacerdot, quan va estar a València, un bon bisbe a Tortosa, un bon arquebisbe a Barcelona i cardenal, i buscava a, a, el bé de l'Església, perquè l'Església ofereix un gran bé a totes les persones. L'Església ofereix Jesucrist, ofereix l'Evangeli, i el cardenal Carles creia, i creiem, que això és un gran bé per a les persones en l'aspecte espiritual, però també en l'aspecte material, perquè l'espiritual orienta també el material. I això hi va treballar i sempre. I, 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 i després molt devot de la Mare Déu, també, tal manera que la seva última voluntat és de ser enterrat. Nosaltres farem les exèquies eh, aquí a la catedral de Barcelona, que era la seva catedral, quan era pastor de la nostra església arxidiocesana però després de la celebració de les exèquies allà ja el portarem cap a, cap a València per ser enterrat a la basílica de Mare Déu dels Desemparats. S'hi van casar ja també, i tenia molta devoció als desemparats, però a la vegada s'hi van casar, i ja, ho deia, els seus pares, i això també el va marcar molt i naturalment sempre que anava a València anava a pregar la Mare dels Desemparats. Jo diria que ha estat un pas d'anar fent el que... anar aplicant, que això no s'acaba mai d'alguna manera, no?, però el Consell de Vaticà II, eh, potenciant aquelles institucions pastorals que el Consell de Vaticà II va, va oferir, es va interessar molt també per la pastoral vocacional, es va interessar molt també, va participar molt activament en el com a arcabisbe de Barcelona en el Consell Provincial Terracorense, que vàrem celebrar les diòcesis de Catalunya l'any 1995, i eh, bueno, jo penso que això ha marcat també eh, la nostra diòcesis, perquè va ser un, un dels pares, diríem, conciliars, jo també en vaig formar part, i realment doncs, vam fer un treball molt seriós durant bastants caps de setmana, que era el treball més intens, abans preparant-ho i després aplicant-ho. Penso que eh, ha marcat eh, això, la seva bondat, la, la seva, el seu zel apostòlic, el ser un imitador del bon pastor, de Jesús bon pastor, eh, el procurar viure l'Evangeli i que es visqués l'Evangeli. Sí, en aquests moments d'Advent, que justament l'Advent és l'espera la, de Jesús i la vinguda de Jesús, per ell ha vingut ja Jesús i és una vinguda important perquè l'ha cridat perquè el Pare li doni l'abraçada per tota l'eternitat en el cel. Què demano? Demano que li agraïm el treball que ja ha fet aquí, el servei que ha fet a la diòcesis de Barcelona, i que aquest agraïment es manifesti, fruit també de l'efecte, amb la pregària. Amb la pregària perquè tots necessitem de la misericòrdia de Déu, i a la vegada perquè, estant en Déu nostre, Senyor, ell, ja li demano a ell, intercedeixi per totes les nostres diòcesis de Barcelona.